Hola, què tal? Soc la Núria de la Màgia dels Llibres i avui us porto les recomanacions per aquest Sant Jordi. Jo sempre he pensat que els llibres no caduquen i que tant és l'any que es van publicar. Si un llibre és bo, si un llibre agrada, no té edat, no té any i tant és si s'ha publicat aquest any, com fa 2 anys, com en fa 4. Per la qual cosa, porto una mica de tot, llibres actuals, llibres que s'han publicat aquest any, llibres de l'any passat i llibres que potser tenen 3 o 4 anys, però que són llibres que a mi m'han encantat per una raó o altra i que he decidit recomanar-vos. Pues res, comencem. I començarem amb un dels llibres i una de les autores que més m'ha sorprès aquest any. El sol i les seves flors, de la Rupi Kaur, poesia, editat per Empúries, amb una traducció preciosa de l'Abel Lolit. Jo no sóc una gran amant de la poesia, perdó, una gran amant sí, però no sóc una gran lectora, perquè no acabo d'entendre-la, perquè no és una disciplina a la que estigui avesada, i aleshores em costa trobar el moment per endinsar-me a la seva lectura. Però vaig conèixer la Rupi Kaur aquest any i em va captivar, però d'unes maneres brutals. En el sol i les seves flors ens parla de l'amor, del desamor, a parts iguals. Ens expressa sentiments, sensacions i estats d'ànims, amb molt poques paraules. I uns poemes curts, molt curts, ara us els ensenyaré, que t'enamoren i et colpegen a la vegada, perquè és que ho expressen tot. És un llibre que és pels amants de la poesia i per aquell que vulgui gaudir d'una bona estona de lectura. Us ensenyo els poemes, que tots ells van acompanyats de dibuixos fets per la pròpia autora. I teu. No sé si ho podeu veure, val? Ho allunyo una mica. Res, no cal la mena d'amor que et buida, vull algú que m'ompli d'energia. Fantàstic, no ho sé, a mi és que, a part de que l'edició d'Empúries és preciosa, em va captivar el primer poema. El darrer dia de l'amor se'm va escardar el cor a dins el cos. Ei, es pot dir més amb menys paraules? Jo crec que no. Aleshores, bueno, ha tret un altre poemari que ja el tinc a casa, també editat per Empúries, que es diu Tot el que en cal ja ho tinc, o una cosa així, no me n'en recordo. Mireu, feu l'esforç, aquells que no us agradi la poesia, de llegir un parell de poemes de la Rupi Kaur i després dieu-me si seguiu pensant el mateix. A mi em va captivar, em va enamorar d'ell i de tots, excepte d'un, perquè és una novetat última, que el tinc llegit però no m'ha donat temps a fer la ressenya. Hi ha les ressenyes al blog per qui les vulgui recuperar. Al final, com sempre, que no ho he dit abans, us deixaré el llistat de llibres. El sol i les seves flors, de la Rupi Kaur. El següent és un llibre juvenil, infantil juvenil, té un target d'edat de 9 a 12 anys, segons la web d'Estrella Polar, l'editorial, és Canviri, de Lluís Prats, Premi Ramon Muntaner del 2019. Us llegeixo les sinopsis perquè no penso fer grans... esplaiar-me gaire en dir-ho res del llibre, ja he dit abans que hi ha les ressenyes del blog i només es tracta de fer recomanacions, no d'explicar-los. Diu la Canviri, una nena africana acabada de néixer, és rescatada d'una patera a l'illa italiana de Lampedusa, juntament amb la seva mare, morta, i una setena de migrants. Un metge decideix acollir-la i tot el poble l'ajudarà a criar-la, mentre intenta localitzar el pare de la nena. Jo buscava, perquè aquest any he decidit llegir més literatura juvenil i infantil, sàpiguer el que es cou en aquest món, buscava un llibre per... bueno, pues això, per endinsar-me en aquest gènere, i aquesta portada em va captivar, la contraportada encara més. Vaig pensar que em trobaria davant d'una història que a priori sembla que és trista i lacrimògena, i m'he trobat tot el contrari. M'he trobat amb una història que es converteix en un meravellós cant a la vida, un llibre pels més joves, que també hauríem de llegir als més grans. Tracta una temàtica tan important com la dels migrants, aquesta gent que agafa una patera i arriba a Lampedusa. Quantes vegades ho hem sentit aquest any i l'any passat? Moltes, oi? Llegiu-lo.
A continuació, dues traduccions al castellà, al principi aquest de la Tatiana Tibulea, que el verano que mi madre tuvo los ojos verdes, la traducció és a la Mariano Ochoa, també us llegeixo la contraportada, a l'esqui, aún recuerda el último verano que pasó con su madre. Han transcurrido muchos años desde entonces, pero cuando su psiquiatra le recomienda revivir esa época como posible remedio al bloqueo artístico que está sufriendo como pintor, Aleski no tarda en sumergirse en su memoria y vuelve a verse sacudido por las emociones que lo asediaron, cuando llegaron a aquel pueblecito vacacional francés. El rencor, la tristeza, la rabia, cómo superar la desaparición de su hermana, cómo perdonar a la madre que lo rechazó, cómo enfrentarse a la enfermedad que la está consumiendo. Vale. A mí me agrada molt, em vaig enamorar de la Tatiana Tibuleac. Ara l'editorial Les Hores ha fet una traducció al català d'un dels seus de les seves novel·les i ja és a la prestatgeria esperant ser llegit. En aquest cas ens explica una història amarga, d'una existència amarga, més que una història amarga, és una existència amarga, basada en la desconfiança, la tristesa i el tancament. Però és també una història d'amor i de redempció entre una mare i un fill. És la història de perdó i d'acceptació d'una vida llarga i dura que encara que de vegades no comprenen, és el que l'atzar els hi ha deparat. És una història tan bonica com dura i trista. Molt, molt recomanable. Tatiana Tibuleac, Impedimenta, molt recomanable. El següent és Momoko i la gata, de Mariko Koike, editat per Lumen, la traducció del Gabriel Álvarez Martínez, també del japonès directament. Desde la muerte de su madre, Momoko no se relaciona más que con su gata Lala, pero cuando Masayo llega a su casa para ser su preceptora, todo cambia y nace entre ellas una tierna complicidad. Masayo poco a poco se enamora del padre de la niña, mientras que este solo parece tener ojos para su nueva amiga, la bella Chinatsu. La vida sigue su curso en un ambiente de mentiras y aparente calma, hasta que, cuando la nieve cubre de silencio el jardín y los campos de trigo, afloran las pulsaciones más oscuras y las verdades salen a la luz. La gata Lala, esfinge blanca, será la clave de esta sorprendente novela, que funde, para fascinación del lector, la intriga con los sentimientos. És una història tendra, entranyable, que ens parla de sentiments, com ja heu vist, i de sensacions, i que alhora ens mostra el costat més fosc i cruel de l'ésser humà. Tot amb una narrativa plàcida, delicada, que no et deixa preveure el brutal final. Amb un gir que no t'esperes, que t'agafa de sorpresa. Però bueno, pels amants del suspens encobert, perquè és un suspens completament encobert, no te l'esperes, i per tot aquell que li agradi llegir, perquè és un llibre molt maco. Mariko Koike ens porta una història entranyable, molt bonica, protagonitzada per una nena i la seva gata. No fa falta que us digui perquè me'l vaig comprar jo. Aquesta cara de gatuna a la portada em va captivar l'any passat i el vaig llegir. No va ser durant cap d'això del març asiàtic, va ser molt després, perquè aleshores jo encara no m'hi havia apuntat, però va ser un apropament a la literatura asiàtica que falta en fa. I dues traduccions al català. En aquest cas, El pes de la neu, traduït per Anna Casas Figueres, editat per Periscopi, és la segona obra del Christian Guay Poliquín. Van per una tercera edició, no m'estranya. En una regió boscosa i remota que ha quedat aïllada per una apagada elèctrica general i un hivern d'intenses nevades, un jove es recupera d'un greu accident de trànsit. La seva vida ha quedat a càrrec d'en Matías, un home tacitur que accepta tenir cura d'ell a canvi d'avituallament i la promesa d'una plaça al primer comboi que amb l'arribada de la primavera sortirà cap a la ciutat, on l'espera la seva dona malalta. Retinguts per un hivern implacable, hauran d'enfrontar junts el fred, l'avorriment, mentre la seva relació es mou entre la desconfiança i la necessitat que tenen l'un de l'altre per sobreviure. Està escrita amb una prosa brillant, quasi poètica. A molts moments es porta una història de lluita, però també de superació i d'amistat i d'amor, de desconfiança i de confiança alhora. No dic mentides si dic que és una de les millors novel·les que he llegit aquest any.
però que també és una de les millors novel·les que he llegit els últims anys. Juntament amb la que us presentaré ara, és de lo millor que he llegit. La recomanaré sempre, sempre, sempre. El pes de la neu, editat per Periscopi, de Christian Wojpolikin. Brutal. I si de l'anterior deia que era brutal, d'aquesta no puc dir menys. L'últim amor de la baba Dúnia, de la Nina Bronski, traduït pel Ramon Farrés i editat per l'editorial Les Hores. Baba Dúnia viu en un poblet de l'anomenada zona d'exclusió de Txernòbil, un poblet que ja no hauria d'existir. Mentre tothom a la resta del món es preocupa per l'origen de les fruites i les verdures que mengen, on venen els vents i els núvols que els envolten, ella, una dona gran i exinfermera, torna a casa per reconstruir la seva vida a la terra de ningú. Hi ha altres antics veïns que també han tornat a aquell paratge. Hi ha aigua al pou, electricitat, els dies bons mengen, hortalitzes conreades als sous dels seus jardins, els ocells canten més fort que en qualsevol altre lloc, les teranyines s'escampen lliurement i de vegades la baba Dúnia parla amb el seu marit mort. Una estranya arriba al poble i la petita comunitat veurà amenaçada la seva existència. És una novel·la que ens apropa a una realitat que la majoria de nosaltres desconeixem, però que és una realitat que encara existeix. La gent que viu a la zona d'exclusió de Txernòbil. La majoria dones grans com la baba. Llegir-lo és enamorar-se de la protagonista, de la baba Dúnia, aquesta velleta entranyable que veieu aquí amb la seva gallina. Una de les novel·les que més m'ha agradat en els últims anys, igual que us deia amb El pes de la neu. Són dues novel·les que no em cansaré de recomanar. Aquesta potser fa 3 anys que la vaig llegir, El pes de la neu, 3 mesos. És igual. Els llibres, ho he dit al principi, no caduquen. I aquestes dues traduccions al català, aquí us les poso juntes, són dos llibres brutals, boníssims, que ningú es pot perdre, que cap amant de la literatura pot deixar de llegir. El pes de la neu, de Periscopi, i L'últim amor de la baba Dúnia, de Les Hores. Molt, molt, molt recomanables. I per acabar, els llibres dels autors catalans. Començo amb l'últim que he llegit, la novetat d'aquest any, Amor i no, de l'Alba Dalmau. És l'únic que de moment no està ressenyat al blog perquè no he tingut temps de fer la ressenya. Dubto que quan pugi aquest vídeo m'hagi donat temps de fer-la i si l'he feta, dubto que hagi pujat encara perquè en tinc programades unes quantes abans. Però no podia deixar de parlar-vos d'ell. És una de les últimes lectures que he fet, la vaig acabar abans d'ahir. M'estic gravant que és un dimecres i la vaig acabar el dilluns. I m'ha deixat un molt bon gust de boca. Jo vaig conèixer la prosa de l'Alba Dalmau amb El camí dels esbarzers i em va agradar molt i no hi dubteixes ni mica en endinsar-me amb Amor i no. Aquí ens parla d'una relació d'amor, d'amistat i de respecte cap a l'altre, que ens ensenya que un home i una dona poden ser amics a pesar de la distància física. Ell viu a Suècia, ella a Barcelona, i d'haver tingut un passat comú han sigut parella, però tot i que han trencat i que allò que ha quedat enrere segueixen mantenint una boníssima relació. No us he llegit la contraportada perquè he anat directe, però ve a dir això: una parella se separa, s'havien conegut a Roma i allà havien viscut la seva història d'amor que ara acaba, o potser no. Potser pot haver-hi amor després de l'amor, ja us dic jo que sí. Ell, Ingve, trobarà la seva vocació en el món artístic. Ella, Carme, viurà vinculada al món de l'òpera. L'un i l'altre es necessitaran al llarg dels anys i trobaran maneres de ser-hi, presents, de comunicar-se i de veure's. Es retrobaran a la ciutat d'ell, a Estocolm, a la d'ella, Barcelona o a qualsevol altre racó del món. I tindran altres amors, formaran famílies, tindran fills, reviuran el vertigen de la passió i el desencís, exploraran nous sentiments com noves terres per descobrir, però sempre mantindran el caliu de l'altre, com un foc latent. És el que us deia. Pot haver-hi amistat, pot haver-hi amor després d'haver trencat? Sí, i l'Alba Dalmau ens ho demostra. Ja voldria jo tenir la relació que tenen l'Inge i la Carme. En aquest cas, El teu gust, d'Elisabel Clara Simó. Aquí més que recomanar l'obra, que també recomano l'autora. Val? És l'obra pòstuma
de la Isabel. I bé, us llegeixo. És una gran història d'amor, la relació entre la protagonista i la Roser, que mor en un accident de tren, en un accident tràgic. Abans i després hi ha la història dels altres amors que té la protagonista amb diferents homes, amb gustos, interessos i preferències diverses. Per això la novel·la és també una història sobre els límits de l'individu en relació als altres, sobre la cultura i la creativitat, sobre el singular i el plural, és a dir, sobre tot allò que ens il·lumina i ens enganya i que en definitiva ens fa persones. La novel·la és un cant a l'amor en el sentit més ampli de la paraula, ja ho heu vist, l'amor entre dues dones, entre una dona i els diferents homes de la seva vida, l'amor pels llibres, per la cultura i també per la ciutat de Barcelona, que té un paper bastant important. És la novel·la pòstuma de l'Isabel Clara Simó i a mi em va deixar un regust agradolç. Dolç perquè la prosa d'aquesta novel·la em va agradar molt i agra perquè sabia ja que no tornaria a llegir l'Isabel. Us recomano no qualsevol cosa de l'Isabel perquè hi ha coses que no m'agraden, però sí que recomano que es llegeixi l'Isabel Clara Simó, és una de les grans de la literatura catalana. Recomano aquesta com a obra pòstuma, sí, i qualsevol d'ella. He portat aquesta perquè n'havia de portar una i m'ha semblat la més adient. A més, és una de les lectures més plaents d'ella que jo he fet. Isabel Clara Simó, El teu gust, editat per Bromera. Mar d'estiu, una memòria mediterrània del Rafael Nadal, editat per Univers. De petits ens pensàvem que el mar començava a l'agulla de Castell i s'acabava a la cova del Cap Gros. No era un tros de mar gaire gran, però a nosaltres ens semblava tot un món. De cada roca en fèiem una illa, de cada platja un continent, de tota la badia un univers sencer. Era un paradís i en coneixien cada pam, cada racó i cada sortint que servís per tirar-se de cap i capbussar-se en un fons marí que també en sabíem de memòria. Escrit a mig camí entre el diari personal i el llibre de viatges, és una barreja preciosa de les dues coses que traspua sentiments i sensibilitat. A l'autor, el Rafael Nadal, no li dol mostrar-nos que s'emociona davant d'una situació, d'una explicació, d'una posta de sol o d'un paisatge, i ho fa d'una manera que aquests sentiments traspassen i arriben al lector. Reconec haver-me emocionat amb algunes de les històries que ens expliquen, a tenir unes ganes boges de solcar la Mediterrània. Em va agradar molt, molt, molt. Ja havia llegit el Rafael, però amb aquest llibre m'ha guanyat definitivament. És una preciositat, per dins i per fora. Univers ha fet una edició superbonica. Molt, molt recomanable, si no coneixeu l'autor, per conèixer-lo. Si el coneixeu, per seguir coneixent-lo més, perquè són vivències pròpies i es nota. Es nota i per això encara arriba més. Mar d'estiu, del Rafael Nadal. I per últim, El cant tu jo i la muntanya balla, de l'Irene Solà, editat per Anagrama. Primer hi ha la tempesta, i el llamp, i l'amor d'en Domènec, el pagès poeta. Després, la Dolceta, que no pot parar de riure mentre explica les històries de les quatre dones penjades per bruixes. La Sió, que ha de pujar tota sola, la Mia i l'Hilari, allà dalt a matar vaques. I les trompetes de l'amor, que amb el seu barret negre i apetitós anuncien la immutabilitat del cicle de la vida. Jo em vaig enamorar d'aquest llibre, de veritat. Una novel·la que, entre moltes coses, em va guanyar per la pluralitat de veus narratives que té. Quan vaig sentir parlar el cabirol, els núvols, els bolets, les veus de la natura, del bosc, el gos, vaig al·lucinar tant, em va agradar tant. Està escrit amb un gust exquisit. Pot agradar a tothom que vulgui gaudir d'una bona lectura amb punts de vista força diferents i que no s'han vist mai. Us recomano sobretot la història del cabirol. És brutal, de veritat. Molt, molt bonic. Molt bonic. La Irene aquí ha fet
una feina fabulosa. Va ser premi llibre anagrama de novel·la, i no m'estranya, més premis li hagués donat jo dels que té, perquè és una història fantàstica. I bé, amb les recomanacions de literatura catalana hem arribat al final d'aquestes 10 recomanacions. Espero que us hagin agradat, que us hagin servit per alguna cosa. Al final us deixaré la relació de tots els llibres. Al blog teniu tota la ressenya excepte aquesta, que la tindreu en breu. I moltes gràcies per haver arribat fins aquí i ens veiem a la propera.